Començarem ara la presentació una miqueta, perquè avui va d'això una miqueta, no? De grups de treball, d'equips, no? Què és el que entenem nosaltres per acreditació de grups de treball, i llavors, doncs, ara parlarem una miqueta què és el que entenem per això, quins són els que són acreditables i quins no són acreditables. Aquesta és una especialitat d'acreditació que és bastant diferent de totes les altres, perquè funciona amb un període d'acreditació inicial i un final, i veureu que les característiques són bastant diferents. Llavors, avui l'objectiu de la sessió bàsicament és, primer, saber quins són els grups que poden optar a l'acreditació, perquè no tots els grups de treball nosaltres considerem que ho siguin com a tal, i després, quines són les diferències, quan feu el formulari, del procediment d'acreditació. Llavors, ara jo espero que en 20 minuts en tingui prou per explicar-vos una miqueta com funciona tot, i després estarem 30 minuts que farem tot de preguntes. Per tant, ara sí que us agraeixo que tingueu els micros tancats fins que no sigui el vostre torn, que llavors serà de preguntes i respostes. Molt bé. Llavors, què entenem per un grup de treball? La definició de grup de treball diu que són un grup de persones que tenen una missió o un objectiu comú. I que, a més, aquestes persones tenen tota una sèrie d'habilitats que es complementen. I, a més, treballen de forma coordinada amb la participació activa de tots els seus membres. Això no és com quan anàvem a l'institut que tocava fer un treball i el grup que tenies només treballaven 2 o 3 i la resta s'ho miraven. Aquí no. Aquí tots els participants treballen de forma coordinada. I el que volen és aconseguir un objectiu del que tots els membres que l'integren se'n fan responsable. I per això us posava aquesta imatge, a veure si sortirà, que seria la imatge paradigmàtica d'un grup de treball. És a dir, totes aquestes persones tenen unes qualitats extraordinàries que, si les ajunten, es complementen. I, per tant, com deia la Pilar, poden ser molt capaços d'aconseguir l'objectiu que es proposen. En canvi, sols, de manera individual, els hi pot ser molt més difícil. Si això ho traslladem en una reunió de treball d'un grup d'experts, diríem que tenim una colla de cervells, que són els experts, els professionals, que amb la finalitat d'incidir en la millora de processos assistencials que siguin relacionats amb l'entorn sanitari, s'ajunten per treballar conjuntament i aconseguir tenir un resultat molt millor, que seria aquesta idea d'aquesta bombeta més gran. Llavors, quins elements són importants en aquest tipus de grup de treball que acreditem des del Departament de Salut? És que la tasca encarregada en aquest grup de treball no pertanyi a la seva feina o a la seva tasca diària. Imagineu-vos que jo treballés al Departament de Salut i ara ens encarreguen de fer el llibre blanc de les professions sanitàries. I jo estic en nòmina del Departament de Salut. Aleshores, aquest grup jo no el podria acreditar perquè jo ja cobro per fer aquest treball. En canvi, imaginem-nos que un hospital vol millorar un protocol de derivació assistencial i contacta amb d'altres hospitals, amb professionals d'aquests hospitals, per intentar tots junts fer un protocol que serveixi per tots els professionals. Doncs, en aquest cas, com que és una tasca que faig de manera voluntària, que estic col·laborant d'una manera voluntària, aquest grup sí que seria susceptible de ser acreditat. I l'única cosa que sí que demanem és que el resultat d'aquesta activitat ha de revertir en el benefici per a uns tercers, que seria a nivell assistencial. Alguns han discutit si una activitat del grup de treball pot ser una activitat d'aprenentatge. Nosaltres pensem que sí, perquè qualsevol persona, qualsevol professional que participa en un grup aprèn molt dels seus companys i, a més, s'ha d'esforçar a vegades investigant, fent recerca, per poder col·laborar en aquest grup. Llavors, a nivell individual hi ha un gran aprenentatge, a nivell de grup també, i també hi ha un benefici després per a les institucions. Totes les institucions que tenim al darrere rebran un benefici de tot allò que s'hagi treballat amb aquest equip. De tota manera, sí que per nosaltres l'objectiu fonamental sempre és el pacient. Per tant, totes les activitats de formació, de manera directa o indirectament, han de revertir en un benefici pels pacients.
Si jo ara us digués, mira, dibuixeu-me una granota, faríeu tots una cara perquè em diran, no? I que difícil que és, no? Però si jo us poso un dibuix pas a pas, i us dic, mireu, primer feu un parell de semicercles, després feu un parell de rodonetes, i us ho explico pas a pas, us serà molt fàcil fer aquesta granota i segur que em direu, doncs és molt més senzill del que em pensava inicialment. Doncs avui el que farem serà una sessió una mica diferent de les que hem fet fins ara, perquè fins ara el que fèiem nosaltres era agafar els errors i d'aquests errors intentar dir-vos quins són els aspectes que cal que milloreu o que poseu més atenció. Avui el que farem serà una sol·licitud d'acreditació d'un grup de treball pas a pas, des de l'inici, perquè vosaltres pugueu veure quines són les diferències i on heu de posar l'incís. Per tant, imaginem-vos que entreu vosaltres a l'apartat d'acredita, aneu a fer la sol·licitud i quan cliqueu aquí baix, on posa grup de treball, el primer que us sortiran són aquests dos requadrets, que ja és diferent de les altres activitats. I aquí us diuen que quan feu la sol·licitud heu de tenir preparats aquests documents, que no són els mateixos que les altres sol·licituds, i després que un cop s'acabi l'activitat heu de presentar també i adjuntar tota aquesta sèrie de documentació. Per tant, ja tenim una diferència. Us estem demanant una cosa al començament i una cosa al final. Què vol dir això? Que aquesta sol·licitud, un cop s'ha presentat, us la revisem, us farem les esmenes que pertoquin i si és correcte ja els passarà al Consell Tècnic, si el Consell Tècnic accepta com un grup de treball vàlid, aquest grup de treball quedarà en un estat que es diu en espera, que el trobareu ben definit en el llistat que tenim. Llavors, quan està en espera vol dir que tot és correcte i que s'està esperant que vosaltres acabeu el grup de treball i en dongueu el resultat. Aquí surten 4 coses que s'han de presentar a l'inici, que ara ho parlarem més al detall, que seria el reconeixement explícit del grup, el calendari de les reunions, un full de valoració final, que ara explicarem com ha de ser, i després també el model de certificat. Això seria bàsicament molt semblant al que us demanem per la resta d'activitats. I quan s'acabi l'activitat ens haureu d'adjuntar també 3 coses, que després entrarem al detall per explicar-les, que són els actes de les reunions, un document del coordinador, registrar les hores que ha fet cadascú i, evidentment, el producte, el resultat del treball que s'ha fet. Comencem amb la sol·licitud pas a pas. Ja hem triat grup de treball, ja ens han dit que havíem de tenir tota una sèrie de documentació, tenim unes pestanyes a dalt que podem anar-nos movent per dalt de les pestanyes i anar emplenant i a baix un botonet que posa guardar. Per tant, nosaltres anirem omplint allò que tinguem i després ja ho anirem complimentant. Quan ja tinguem la sol·licitud ben complimentada, llavors sí que ja podem anar fent des de la primera pàgina, guardar i continuar, i el mateix programa revisa si us heu deixat alguna cosa o no. En cas que us deixeu algun aspecte per complimentar, us sortirà un vermellet per tal que ho complimenteu. Diferències. Diferències d'una activitat, de la primera pàgina, d'una activitat amb un grup de treball. Doncs bé, comencem ja amb una diferència, que és que no hi ha director. Totes les activitats us demanem un responsable, un director de l'activitat. Doncs aquí no hi ha director. Aquí el que hi ha és un conductor. Un conductor que és el que sap treure el màxim de cadascun dels integrants del grup i que els coordinarà en perfecta harmonia per tal que soni la sinfonia al màxim de bé possible. És a dir, que cadascú doni el millor de si i tinguem el millor resultat esperat d'aquest grup de treball. Per tant, doncs, quan us demanin director ja veureu que no surt la paraula director, sinó que surt la paraula coordinador. Qui és el que es farà? El que coordinarà el grup, perquè és un grup d'iguals. Tots tenen superpoders, tots tenen al darrere un històric que els avala. Després hi ha diferències també en altres aspectes. Per exemple, de la primera pantalla d'aquestes que diem l'activitat, també hi ha una diferència que és els participants. Aquí els participants no estem parlant d'alumnes, sinó estem parlant de companys. Llavors, aquests participants, que són els que integraran el grup, poden ser un mínim de 4 i un màxim de 20. Què vol dir això? Que si jo tinc un grup molt gran de més de 20 no ho podrem fer? No, també es pot fer. L'única cosa que llavors s'ha de justificar per què necessites més de 20 persones i el Consell Tècnic, en base a la justificació que heu fet, dirà si és vàlid o no és vàlid. I després, un altre aspecte que us demanaran és qui participa, és a dir, a qui va dirigida aquesta activitat.
Aquesta activitat pot ser d'un grup sol professional, per exemple, d'una especialitat concreta, imaginem-nos un grup de cardiòlegs, doncs tots serien metges d'una sola professió, o en canvi pot ser una activitat transversal on hi participin farmacèutics, fisios, infermeres, també algun metge. Llavors, en aquest cas, si l'activitat és transversal, quin col·lectiu l'haig de dirigir? Si hi ha un col·lectiu preponderant, és a dir, que domini respecte als altres, per l'interès que té l'activitat, aleshores la dirigiu en aquest col·lectiu. És a dir, si és una activitat de cures o d'atenció i us sembla que és més per infermeria, doncs va per infermeria. Si és una activitat molt transversal, que hi participen tots de la mateixa manera, és el coordinador del grup que pot decidir a quin consell tècnic la vol sotmetre a acreditació. Per tant, això també dependrà del coordinador, que és el conductor d'aquest grup. Per això aquí us preguntem on està dirigit A. Llavors, si continuem, aniríem ja a la primera part del formulari, que seria per què fem aquesta acreditació, que és la justificació. Per què ho fem, això, no? Aquí us demanem coses diferents del que esteu acostumats. Com que la sol·licitud és una mica diferent, us hem posat aquestes I, aquestes I petitones aquí, per tal que vosaltres pugueu tenir la informació corresponent i us sigui més fàcil. De tota manera, teniu una guia, que està al peu de pàgina de l'Acredita, que també us explica perfectament, i ara, a més, també tindreu aquest vídeo. Aquí què us preguntem? Qui fa l'encàrrec? Qui ho ha encarregat? Quina institució? Això és un hospital que us ho ha demanat, una societat científica, quina institució ho ha demanat? Per tant, heu d'explicar qui fa l'encàrrec. I després, què se n'espera? Què se n'espera en termes de beneficis? Això servirà per... Amb això millorarem el què. I després, com que aquesta activitat es fa per encàrrec d'algú, hi ha d'haver-hi el reconeixement explícit pel qui fa l'encàrrec d'aquest grup de treball. I dels participants, si són, imaginem-nos aquesta activitat que hem dit que faríem, que un representant, una societat científica, la de cardiologia, vol fer un protocol de derivació pediàtrica en casos de cardiologia, alguna història. Llavors, el que demana és un cardiòleg pediàtric del Trueta, un altre de la Vall d'Hebron, un de Bellvitge, un de la Verge de la Cinta de Tortosa, després resulta que hi ha un expert molt bo a la Rovira i Virgili de Tarragona. De tots aquests representants, com que seran nomenats per les seves institucions per participar en aquest grup, es necessita el reconeixement explícit d'aquesta persona. És a dir, qualsevol grup de treball acreditat, els de les institucions que hi ha al darrere n'han de ser coneixedors. Per tant, si n'han de ser coneixedors i han de recolzar aquestes persones que hi participen. Per això us demanem que aquí ens haureu d'adjuntar, veureu que teniu un adjunt per posar, que en els altres casos no hi és. Però què és el que s'ha d'adjuntar aquí? S'ha d'adjuntar qui fa l'encàrrec i el reconeixement de les persones que hi participen. Després, aquí diríem que aquest apartat de la justificació estaríem parlant del per què, per què es fa l'activitat, per què es fa aquest grup de treball. Després tindríem la segona part, que seria la part més concreta, que seria què és el que farem, que serien els objectius generals i els objectius específics. I aquí què ens heu de dir? Què es vol fer? Què es vol fer i què se n'espera? Però si aquí davant us dèiem els beneficis esperats en termes generals, aquí volem el resultat concret. Perquè a vegades això ha portat confusió i algú ens ha preguntat però ens esteu demanant el mateix. No, no us demanem el mateix. Aquí davant demanem quin benefici esperat en tindrem, la institució. Aquí en els objectius específics una cosa tangible, una cosa mesurable, que serà, què fareu? Farem una guia, farem un protocol, farem un procediment. Doncs això ens ho podeu donar de manera tangible, de manera material, que nosaltres després ho podrem mirar. I després, amb el temps que compteu vosaltres, que és possible fer-ho, si és possible en el temps previst que heu pensat. Per tant, aquí tindríem dues preguntes. Una és per què ho feu i després és què fareu. Després, la segona, aquí també aniríem una miqueta amb la diferència, potser, per fer una mica de brometa, de la metafísica, de l'abstracte, que seria la justificació, a la física, que seria el concret, l'objectiu, el resultat material que tindreu d'aquesta activitat. El següent apartat seria l'organització i la logística. Aquí què us demanem? Abans ja hem comentat que el grup de treball pot estar format d'un mínim de 4 a 20 persones.
però ens heu de dir quines persones el formaran i d'on són, és a dir, el lloc de treball, quina titulació tenen, quin lloc de treball, i després us demanem una miqueta de resum de per què és el que els avala per estar en aquest grup, és a dir, quina experiència tenen en el tema. Aquí, com tots els professionals, tenen un currículum amplíssim, no ens interessa, només volem saber concretament per aquesta activitat què els avala, què hi ha al darrere, que amb el seu històric de treball, amb el seu background, amb la seva motxilla, que els justifiqui per estar en aquesta activitat. Bàsicament és l'experiència en el tema. I després, aquí us demanem dues coses, qui forma part i després el calendari. Més o menys quantes reunions estan previstes, si hi haurà treballs virtuals o no, o encàrrecs, i el temps de redacció que es necessitarà si és que s'ha de fer un document després. Aquí serien aquestes dues coses, el grup i el calendari. No us demanem res més. I després, aquí comentar també que el màxim d'hores que es concedeixen pel Consell Tècnic és de 40 hores. És a dir, el Consell va decidir que màxim seran 40 hores les que s'acrediten. I després el temps també ha de ser acotat, és a dir, màxim un any. És a dir, qualsevol grup de treball ha de presentar el resultat en un any. Per exemple, ara que hem tingut la Covid, hi ha hagut molts grups de treball que s'han atrasat. Sempre pots demanar una pròrroga si veieu que amb el temps concedit hi ha hagut algun problema i no s'ha pogut acabar. Llavors, aquí també ensenyar-vos que en el formulari hi ha totes aquestes pestanyetes que esteu acostumats a mirar, activitat, dirigit, perfil pedagògic. Fixeu-vos que aquí n'hi ha una de nova, que es diu grup de treball. I en aquesta que posa grup de treball és on haureu de posar, on posa nom professional, els noms dels participants d'aquest grup. Doncs aquí, si tenim els participants del grup i tenim, jo què sé, doncs mira, el primer serà l'Hipòcrates, el segon serà el Galè, el tercer serà l'Andrés Bissal, que aquest tenia molt d'humor. Doncs aneu posant aquí els vostres professionals excepcionals i aneu gravant només el nom. El que fa a la durada, la complimentareu quan s'hagi finalitzat l'acreditació, al final del procés, que ja sabreu qui són els que poden ser i qui no. Després, un altre apartat que tenim seria la metodologia. La metodologia és com ho farem. Ara hem parlat de per què es fa, quin és el producte que s'espera obtenir, i ara ens heu d'explicar aquí com ho farem, és a dir, el mètode de treball que fareu servir. Doncs mira, hi haurà un grup que farà una recerca bibliogràfica, un altre contactarà amb tots els hospitals per revisar tots els protocols, un altre farà... Ens heu d'explicar quines tasques faran, com es distribuiran i, bàsicament, com funcionareu. Aquí s'ha d'explicar una miqueta, a grosso modo, perquè tampoc cal que ens... Doncs com, de manera essencial, com funcionareu. Per tant, aquí us estem preguntant com ho fareu. I després hi ha l'últim apartat del formulari, que seria l'apartat d'avaluació. L'apartat d'avaluació, fixeu-vos bé, que aquí estan tots desclicats. Aquí l'únic que podeu marcar és el de qüestionari d'opinió que tenim aquí dalt. Per què? Perquè un cop s'ha acabat l'activitat, a nosaltres ens interessa molt saber si aquesta activitat ha funcionat bé, és a dir, quins elements de millora es farien, quines coses es corregirien, bàsicament una mica de reflexió de com ha anat tot. Llavors, aquí podeu fer un qüestionari lliure, és a dir, tots els participants complin allò 3, 4, 5 línies explicant una miqueta com ha sigut la seva experiència en aquest grup de treball, els punts forts i els punts febles, o podeu fer una enquesta de valoració dels participants en aquest grup, en aquest equip, lliure, que cadascú posi una miqueta la seva reflexió sobre com ha funcionat tot. Aquí el que ens heu d'explicar és com fareu aquesta valoració i després, primer ens expliqueu quan feu la sol·licitud, ens envieu el model i al final el que feu serà adjuntar-nos aquesta valoració individual. I com que us dèiem que aquesta sol·licitud és diferent de la resta, quan s'ha acabat l'activitat, al final de tot, és a dir, ara un cop l'heu presentat, vosaltres comenceu el vostre grup de treball, aneu fent, aneu elaborant aquest protocol que volíeu fer, aneu escrivint i un cop el teniu acabat, dieu ja hem acabat i ens aviseu. Teniu, a més, quan us falti un mes perquè s'expiri el termini d'un any, us arriba un avís automàtic i si no, també des de secretaria s'us avisa.
Llavors, un cop passat aquest temps, si vosaltres ja ho heu acabat abans, perquè a vegades hi ha grups que són per 3-4 mesos, doncs ens aviseu. I quan ens aviseu, s'han de presentar una sèrie de documents, que això no passa amb la resta d'activitats. Un seria les actes de les reunions, que no cal que sigui allò un acte molt llarg, és a dir, poden ser mig foli, que posi les persones que han participat i cada vegada que us heu trobat una mica del resum del que heu treballat, els problemes amb els que us heu trobat i els punts forts d'aquella reunió. Així és molt abreujat, però una miqueta perquè també és un històric del procés i si més endavant heu de fer vosaltres altres grups, tenir una miqueta de resum de com ha funcionat tot pas per pas us donarà molta informació. I després també ens heu d'enviar el resultat, el document elaborat pel grup. Què vol dir això? Doncs que si heu fet aquest protocol, ens l'heu d'enviar en un PDF, ens l'heu d'enviar i adjuntar-lo en l'apartat de l'acreditació del grup de treball. I després hi ha una altra feina, una tercera feina, que aquesta l'ha de fer el coordinador del grup, el conductor, que és entrar les persones que han participat en el grup. Per exemple, abans hem dit que se'ns havia apuntat a l'Hipòcrates, doncs l'Hipòcrates ha fet no sé quantes hores. Aquí posem el nom i aquí es posen les hores que ha fet cadascú. I es van posant i es van gravant. Totes les hores de tothom. Sabeu que un màxim de 40. I després, com que això va assignat amb el certificat digital del coordinador, entenem que posant les hores, gravant-les amb el certificat digital, ja és la certificació del temps de dedicació de cadascun dels participants. Llavors, un cop ens heu enviat això, i ja tenim el resultat del grup de treball, doncs això arriba al Consell Tècnic, el Consell Tècnic fa la resolució i llavors ja us arriba. Per tant, ja ho tenim. Aquí tenim el resultat de l'acreditació del grup de treball. Ara, moltes gràcies per estar aquí i ara, si en cas, comencem ja amb la part de preguntes de totes les persones que esteu per veure quins dubtes us han quedat o quins aclariments necessiteu.